es convidem a descobrir els 12 treballs d'Hèrcules gràcies a l'espectacle Llíria Est, Edeta. En commemoració del centenari del descobriment del mosaic romà més antic d'Espanya, Llíria ha estrenat un espectacle molt especial. La música, la pólvora i la dansa han sigut alguns dels ingredients més destacats de la nit. Pues anem a descobrir la història de Llíria. Anem a veure un relat que ens portarà des d'avui, des del 22 de setembre de 2017, cap a 5 segles abans de Crist, que és quan arriben els primers assentaments a la nostra ciutat. I farem tot el recorregut històric des dels Cíberes als romans, passant per l'edat mitja i tots els elements que són propis de la nostra història, fins a arribar al moment actual, a la festa, el 22 de setembre de 2017. Sí, per a nosaltres, ja que se commemora el centenari de la troballa del mosaic, possiblement el mosaic romà més important que s'ha trobat en la península Ibèrica, dels 12 treballs d'Hèrcules a Caporcar, que era, en aquest moment és un xalet, era un xalet del segle XX, d'un afamat llirià apoderat, i allí hi havia una casa romana, també d'un senyor adinerat, ahir se va fer la troballa, i commemorant aquest centenari tenim diversos actes, com aquest espectacle d'avui. L'espectacle Llíria Est, Edeta ha oferit 360 graus de sorpreses concentrades en 45 minuts. Doncs Llíria Est, Edeta és un espectacle de teatre de carrer on utilitzem tots els espais de la plaça de l'Ajuntament, i és un espectacle que serà bastant diferent a el que possiblement estiguin acostumats la gent de Llíria, perquè això, utilitzem tots els espais urbans i és 360 graus. La gent estarà a dreta i veurà un espectacle que passarà per tota la història de Llíria i alguns també símbols o part també iconogràfica de Llíria, també a través de la música, i després un espectacle que té com a escena principal els 12 treballs d'Hèrcules. És una troballa que se celebra el centenari enguany i hem buscat, a través de les projeccions i també integració amb actors i elements pirotècnics, pues desenvolupar un espectacle teatral. Doncs jo crec que la disposició de l'espai, és a dir, que el públic tingui que estar dret i que l'espai, l'espectacle passi entre ells, és a dir, que utilitzem tot l'espai, que fem dansa vertical, és a dir, que utilitzem també elements, això, també la verticalitat o elements de molta alçada, jo crec que això serà bastant espectacular i possiblement els agrada molt. A més d'una gran pantalla que projectava la història de Llíria, la dansa ha estat present en totes les seues formes. Dansa vertical. Dansa en foc. Dansa acrobàtica. I a més de tot això, els veïns de Llíria han viscut un mosaic en directe, música tradicional i no podia faltar la pólvora, amb un gran castell que ha enllumenat la nit de Llíria. Pues m'ha agradat molt la il·luminació de l'Ajuntament i quan han baixat per allà m'han agradat molt. També m'ha agradat molt la xica d'ací, però en general m'ha agradat tot. Pues no te voy a decir nada en concreto porque ha sido un no parar de sorpresas, porque igual mirabas delante que detrás, que a los lados está muy bien. Y bueno, tot, i quan va en el camello está todo bonico. M'ha agradat molt, sí. Llíria continua les seues festes de Sant Miquel amb el tradicional concert de bandes.